El bon temps d'aquest cap de setmana ha jugat a favor de la 8a edició del Festival de Pallassos i Bufons a la Gorra Buf del Col·legi. Els lleidatans i lleidatanes no s'han volgut perdre aquesta trobada, on el riure, l'humor i l'alegria són els protagonistes. Al mateix temps, el festival té un caire reivindicatiu, ja que busca realçar la professió dels clowns i oferir un espai on puguin actuar. Els mateixos pallassos critiquen la poca obertura de les actuals programacions culturals. Sobretot els grans equipaments culturals que fan teatre haurien de considerar que el clown és teatre també i potser obrir una miqueta més el marge que donen de participació, no? Estem parlant que potser en programacions de teatres molt grans potser fan a l'any dos programacions d'una obra de teatre que sigui pallasso o pallassa. Que s'organitzin coses, que hi hagi una mica més de suport, de gent que vulgui programar pallassos i pallasses, espectacles, festivals, això sí. I també en els teatres, és a dir, en el carrer, en les carpes, en els teatres. Pels escenaris hi han passat artistes de prestigi com l'italià Leo Basi, la nord-americana Laura Hertz o la catalana Marta Renyer, i també el pallasso més jove de tot Catalunya, Tortellini. El festival està adreçat en gran part al públic familiar, però també s'hi realitzen actuacions exclusives per adults. L'objectiu és que tothom s'ho passi bé. Per vindre amb els amics i divertir-nos aquí, que no hem vingut, és la primera vegada que venim aquí. Amb bici, persones amb bici, amb bicicleta, amb que fan malabars o alguna cosa així. Perquè m'enric molt de la gràcia que fan. Una iniciativa molt bonica, està molt bé a fer coses diferents pels nens, llocs on no hi ha coses que van connectades a la red, sinó que és tot de sentiments, de riure, de parlar amb el que tens al costat i res de tecnologia. Sempre amb la canalla ens agrada voltar una miqueta, doncs anem a Tàrrega, anem a les coses que fan per aquí prop i en teníem ganes. En total, per aquesta 8a edició del BUF, s'havien preparat una 30a d'espectacles, tant per a grans com per a petits.